Bona hora. Avui, des de la biblioteca, us proposem la lectura de Macbeth, d'Eugeni Ionescu, Romania, 1909, París, 1994. Fill de pare romanès i mare francesa. Ionescu s'inicia en el món de l'escriptura de la mà de la poesia. Més endavant, un cop establert a París, escriu una tesi sobre Charles Baudelaire. Va escriure també contes, assaig i, sobretot, teatre. Com poden ser les obres de La cantant calba, Cadires, L'assassí desinteressat, Macbeth i un llarg etcètera. I no em vull oblidar de l'obra Rinoceront, que també us recomano la seva lectura. En 4 paraules, Rinoceront és una faula dramàtica on una malaltia imaginària transforma els habitants de la ciutat. Metàfora de l'ascens, d'aquest ascens del totalitarisme, la conformitat i la resistència al poder polític. Molt interessant i actual. Caldria llegir-la i també la podríem comentar. A l'any 1976, Ionescu va ser l'encarregat de redactar el missatge pel Dia Mundial del Teatre. Val la pena també llegir aquest discurs. Bé, seguim. Ionescu és un dramaturg que forma part de la generació del teatre de l'absurd, juntament amb Samuel Beckett, Jean Genet, Harold Pinter i els existencialistes Albert Camus i Jean-Paul Sartre. En el nostre país tindríem, per exemple, a Manuel de Pedrolo. Aviam, característiques del teatre de l'absurd. Uns diàlegs aparentment sense significat, molt repetitius, amb una atmosfera al llindar del somni, les emocions expressades amb efervescència un pèl provocadora, que fa que l'espectador cerqui un significat. Ionescu diu que el que pretén amb el teatre és qüestionar la totalitat del destí de l'home i també la nostra condició existencial. La paradoxa i la contradicció han estat, per al dramaturg, l'eix de l'expressió, de la reflexió. En definitiva, de la creació. Però anem al que ens porta avui aquí, la lectura de Macbeth. Com sabeu, William Shakespeare va escriure Macbeth, acabat amb TH, a l'any 1623. És la tragèdia més curta del dramaturg, escrita durant el regnat de Jaume I d'Anglaterra. Jaume I d'Anglaterra va ser el patró de la companyia teatral de Shakespeare. Per tant, alerta amb la dada. Us vull ensenyar una cosa. Mireu quina joia! Macbeth de Shakespeare il·lustrat per Salvador Dalí. Una virgueria extraordinària. Mireu quins dibuixos. Això ho tenim, aquest exemplar, el tenim a la biblioteca de Figueres. Dit això, no m'allargo més. Macbeth, acabat amb T, és l'obra d'Eugeni Ionescu, una reescriptura que surt a la llum a l'any 1972. Dos visions del món
i del poder, però diferents. Ionesco ens presenta un melodrama més o menys còmic, transforma la fosca tragèdia de Macbeth de Shakespeare en una farsa grotesca, una paròdia, on la corrupció i la prepotència són el pal de paller. No hi ha fronteres que aturin la fam de poder, aquesta ambició malaltissa que tot ho pot i ho arrasa salvatgement. També tindrem teatre dins del teatre, un text farcit de repeticions que denuncien i que engreixen i magnifiquen la tragèdia de la història, les massacres i tiranies per la bogeria del poder. No hi ha esperança de restauració de l'ordre. Elements onírics, representats per la mateixa paraula, també per objectes, per sorolls, gestos, moviments, actors que passen d'un personatge a un altre, miralls de molts dels personatges. Cal estar a l'aguait. Macbeth, de Ionesco. Estem davant d'una obra complexa, autènticament teatral. No té engrunes. Ens caldrà desgranar els avatars que l'autor ens ha ofert. No serà fàcil. Deixem-nos endur per l'univers d'Eugène Ionesco. Comentem amb imaginació i sense pèls a la llengua el seu Macbeth. I per acabar, una cita del dramaturg. Ningú és amo de la multitud, encara que cregui tenir-la dominada. Pensem-hi. Llegim teatre i comentem Macbeth. Non, je ne regrette rien, car ma vie